estem així. Ha sigut molt breu i tornem així a la tertúlia. Mos falta l'Idon Barberà perquè per problemes d'agenda ja s'ha tingut que anar, però s'ha quedat amb moltes ganes de tornar. Perquè ja he dit al començament que aquest equip el tornareu a veure així, perquè la tertúlia de festes és el que ha demanat la gent del carrer i s'anirà renovant en gent de festa i qui millor que ells per estar així. Pues, companys, continuem parlant de... Ens hem quedat en el tema de les presentacions de Gaiata, en l'horari. Pues això, com així tindrem en la primera secció cada divendres a la Gaiata, pues, també en ells tractarem el tema dels horaris. Un altre canvi que ha hagut, i a lo millor el més significatiu, és el canvi en la Junta de Festes. Hem dit al principi que Noelia Selma, primera dona en presidir aquesta Junta, pues això, està al capdavant, un equip de 25 persones, la majoria conegudes per tot el món de la festa, amb molta trajectòria. Entonces jo ara ja ens en la pregunta, expectatives tenim o què pensem, Pedro, d'aquesta Junta capitalea per Noelia Selma? Bé, jo tinc molta confiança en aquesta Junta. També tinc que dir, a tots no els coneix personalment, però tinc que dir que, bueno, tinc algunes dubtes d'algunes de les persones, perquè pense que potser no tenen experiència suficient, que això no vol dir que si estan ben dirigides i escolzades i demás, que el facin bé. Però penso que en general és una molt bona junta, molt bona junta. Jo tinc molta confiança, n'hi ha gent en molt nivell, un nivell molt alt, amb molta experiència, i no sé, a mi m'agrada. Andrés, membre del patronat de festes, del Consell Rector, sí. Que pues, jo... trates, el que més a prop no pot tractar i pot treballar en la Junta. Tindrem que treballar junts. De fet, demà ja tenim Consell Rector i m'imagino que sortirà alguna cosa d'aquest tema. El problema és el mateix que va tindre la Junta anterior, i és que estem en setembre, pràcticament en octubre, i n'hi ha que muntar les festes. Jo, l'any passat, independentment del que passarà després, que jo no vull entrar en res, però sé que van tindre poc de temps i ho van fer molt bé. Tu eres entonces membre de Junta. El 10 d'octubre va guanyar Juan Mivellido l'Assemblea. Molt bé, el 10 d'octubre, imagineu-vos quan les festes són en març, no? Entonces, aquest any tenim el mateix problema. Jo sí que pràcticament, no a tots, però pràcticament conec a tota la gent que està ahí, i és veritat que tenen experiència. I només demano una cosa, i després una altra cosa, que dins de poc de temps continuarem a tindre eleccions. No sé si es presentarà la mateixa junta, si n'hi haurà més juntes, alguna altra junta que se farà, tirarà avant i voldrà també presentar-se. Vull dir que és un temps un poquetet complicat en aquest aspecte, un poquetet complicat. Evidentment, és una gent molt coneguda, jo pràcticament es conec a tots, no dic a tots, potser és que se m'escapa algú el nom, si el veig la cara li diré, però sí que te conec. Però jo veig aquest problema per a que se pugui fer un anàlisi de no, és que ho faran molt bé i tal, igual, esperem que així, però la lluita és el temps i preparar les pròximes eleccions, perquè si se volen, quan han eixit ara, és que se voldran presentar a les pròximes eleccions, llavors en el poc de temps que tinguem, no és que tenim 2 anys per davant, però no els tenim. Cal recordar que és una junta per a un any, que en el mes de maig, no sé quan seran, eleccions locals d'ací a l'Ajuntament de Castelló, i que el nou regidor de festes tindrà fins 6 mesos per a convocar una altra assemblea on l'equip de Noelia Selma tornarà a optar a la reelecció i els equips de gent valenta que vulgui optar a la Junta de Festes. Però el que deia Andrés, de moment tenen un any de feina, pues, per això de seguida ja, tema d'inauguració de cartel guanyador, presentacions de gaiates, i tenim que dir que ara mateixa no tenim regidor de festes, està Verónica Ruiz com a vicepresidenta del patronat fent aquesta feina també, i que el 27 d'aquest present mes de setembre, Omar Braina, pues, serà anomenat nou regidor de festes. Jo el que penso és que és una junta que té una gran oportunitat per davant, perquè sí, té molt poc de temps, però si tu en aquest poc de temps crees unes festes
com Déu mane, no? Com sempre és la nostra ciutat i com tots volem, en quan hi haguen eleccions tens l'oportunitat i més facilitat de poder tornar a eixir. Entonces, jo crec que no ho tenen que veure com algo, sí, n'hi ha poc de temps, n'hi ha que treballar dur i n'hi ha que treballar bé i molt, però tenen que veure com una gran oportunitat de poder demostrar que són una gran junta de festes. A mi el canvi m'ha encantat, o sea, m'agrada perquè la gent que hi ha ahí crec que és gent que no vol la festa, sinó l'ame, i treballa i viu per i bueno, por i para ella. Entonces, pense que és una gran junta. Després, està clar, tot n'hi ha que veure i valorar, no? Però crec que treballaran bé i que hi haurà unes grans festes. Penseu que aquesta junta de festes tenen idea de tornar-se a presentar? O és com diu molta gent, estaran un any, faran unes grans festes i no s'arriscaran per la porta gran i no s'arriscaran, no correran el risc d'estar 4 anys més, que ja seran 5, eh? 5 anys de junta de festes. Jo penso que de moment, quan una junta se presenta per tenir una continuïtat. Se presenten en idea de guanyar, per supost, en idea de guanyar, al igual que tenia Alejandro i tenia Raúl en el seu programa, però per estar un any i fer les millors festes i després dir ja que vinguin uns altres que ho deixem tot, jo pense, o volen després continuar 4 anys més? Jo penso que pitjor que el tenia Juanmi, no el tenen. En el temps, me referís per el temps que va tindre Juanmi de preparar. Que ja en aquella època jo ja diia que el millor era aguantar a l'anterior junta uns mesos que fer les festes i després de festes convocar l'assemblea i tal. I possiblement moltes coses que van passar no hagueren passat. Estem parlant també de la burocràcia que porta, que conlleva el tema. Les assemblees, el tema. N'hi ha que buscar una fórmula que doni temps, que la junta que se presenti, sigui la que sigui, que tingui temps. Sí, ara de moment s'ha fet la imposició de bandes, ha eixit bé i de moment va tot rodat i segurament hi serà tot bé. Però penso que s'està ficant massa burocràcia, és molt important, espere. Jo l'únic que desitjo és que aquesta junta la deixen treballar, sí, que els polítics se dediquen a fer política, que s'aparquen a un costat i les festes siguen festes. Que per això les paguen els castellonens, perquè facin política i que deixen treballar a la junta. Correcte. Con la supervisió que tenen que tindre o tot el que toque. Però que les deixen treballar i que no se fiquen per al mig. Perquè a més que les polítiques estan per fer política i els festers per fer festa. Així és. Només que demana això. Jo penso exactament igual que tu, que és algo que se tindria que haver fet no des d'ara, des de fa molt de temps. I a veure si esta junta, ja que és una junta renovada i que van a fer canvis, un dels canvis sigui això, perquè crec que és molt important despolititzar un poc les festes. És una junta de molta gent coneixedora de les nostres festes, com bé hem dit, però és molta gent que ve de juntes anteriors, i estic parlant d'abans d'anar a ser el patrona de festes. Tenen una manera de treballar que potser han arribat a junta i se'ls ha dit, ara les coses han canviat, i ho sabem que ha sigut això, Andrés, sabem que les coses no estan igual i que, bueno, que no fa falta donar noms, que n'hi ha gent d'altres juntes que tenen una manera de treballar, pues, que ara, pues, que estarà una miqueta, pues, això, tindrà que seguir les seues pautes, tindrà que demanar els seus permisos, les seues corresponents signes firmes per davant d'ell i que no és que han passat a formar part de, com la llei esa de gran ciutat, no? I tal, i... Però ara a la prova tenim que la imposició de bandes estem acostumats a que sempre ha parlat del president de la Junta de Festes, i des de que ara és patrona de festes, pues, només fa el discurs la presidenta del patronat, la presidenta, que és l'alcaldessa de la nostra ciutat. Me pareix un excés de protagonisme que està bé que estigui ahí perquè és l'alcaldessa i té que estar. Vosaltres penseu que Noelia Selma no haurà intentat fer discurs el dia de la imposició de bandes? Pues no ho sé, però... Però jo crec que és el que hauria d'haver fet. Crec que hauria d'haver parlat Noelia en vez de l'alcaldessa, perquè l'alcaldessa i ese dia té que... Pues això, el seu protagonisme és ser alcaldessa de la ciutat de Castelló. I donar un recolzament. I ese dia són festes. Parlem de Sandrés, és la presidenta del patronat. És la presidenta i com a presidenta la que deu donar el... No me pareix mal, però unes paraules de Noelia també haurien agradat, penso jo, a lo que és la gent de la festa. És que jo, en els discursos, soc totalment contrari als discursos. Perquè
Jo l'altre dia vaig estar al costat de... en l'acte d'apertura, vaig estar al costat, vaig caure al costat de Verònica, i jo tinc amb ella molt bona relació, perquè a més ve cau molt bé. I... jo crec que tota la gent que coneixem a Verònica Ruiz té una relació amb ella. I posaré una carpeta a la mà. Jo dic, que tens que fer el discurs? Doncs sí, però serà molt curtet. Vale. I després que se fa l'acte, molt bonic, que ens donen a conèixer a les madrines i se s'entrega un poquet pesat perquè ixen, entren, no sé què, el president acompanya, bueno, però bueno, vale, se s'entrega un ram de flors i tot això. I després venen els discursos. I els discursos són, anem a veure, el discurso és del president de la gestora de Gaiates, de Verònica, que era anar allí com a tal i que qual. Del vicepresident de la Diputació, que com a president de la Diputació tenia que... I de les dues reines. Bueno, és que arriba un moment... En un acte que ja... Bueno, tu, va, acabeu d'una vegada, tu, que és que... Però, és que, és que... Vale, i estic d'acord, però això té una solució. Simplificar. A veure, tu tens dos minuts, tu dos minuts, tu dos minuts, i la persona que jo pense que pot tindre una miqueta més, que és, per exemple, la presidenta, en aquest cas, de la Junta de Festes... Però és un acte que organitza la Federació Gestora de Gaiates, bueno, no, Andrés? Bueno, és un acte que organitza la Federació Gestora. Acte, o sigui, és aquest acte que parla el president de la Gestora, de la Federació Gestora de Gaiates. Entonces, i va fer molt bé. Però que unificar en tot en la persona d'ell, si l'acte va, diguem, fet per ell, no? És ell el que organitza, doncs... Per en la presència de les dues reines allà, a mi que parla la màxima autoritat me pareix molt bé. Me pareix molt bé que la màxima autoritat, o si no, canviem el sistema. Les lleis estan per a complir-les, sempre. Si no ens agrada la llei, canviem-la. Però mentre estigui aquesta llei, s'ha de complir. I no és que hi hagi una llei que digui que tens que parlar tu, no. Però que també per protocol sí que no, és que correspon a la màxima autoritat donar-li el quatre paraules de recolzament a les festes i a la gent de la festa, però no fer un míting polític. Però si ho farem més reduït, el que passa és que a veure, els discursos s'extenen moltíssim. És que no se pot aprofitar en aquest moment per fer un discurs polític. Claro, hi ha coses que no corresponen al moment de l'acte, perquè si tu tens que dir-li quatre coses a aquestes xiquetes, pues això, dedicar-li les paraules que es mereixen, tant les que ixen com les que entren, i fer-li pues, un dia agradable i bonic, no cal estar 20 minuts parlant. En els dos minuts primers tens fer sobra. I a més, en aquest cas en concret, jo parlo des de la part de fora, perquè jo ara no estic dins de les festes, però si jo estiguera dins, jo diria, a veure, quina hipocresia con tot el que aquesta gent ha dit en alguns moments, vindrà així ara a dir quatre parrafades i aprofitant su moment de glòria així per dir el que està dient, que al final va redirigit a un moment de discurs polític. Jo me pareix que tenen el seu moment, tenen que estar, perquè és la màxima autoritat de Castelló, però sempre des del punt de vista de recolzar i d'apoyar. A la festa. A la festa. I un moment molt curtet, perquè no són els protagonistes. Els protagonistes són altres. Sí, sí, jo també penso que el discurs n'hi hauria que reduir-los, perquè de vegades se fa llarg i quan estàs dalt no ho notes perquè, claro, és la protagonista, tot et pareix meravellós i tot se fa curt, però quan estàs baix veus pues, les cosetes que tu estàs comentant. És que és així, és tal qual. Anar a dir a un col·lectiu, quan fa sis mesos has dit que a veure, què vos penseu que la festa és vostra? I ara vas a este col·lectiu a dir-les que me pareix una hipocresia molt gran. I jo penso que, torno a dir, els polítics a fer política i els festers a fer festa. El problema el tenim que han passat d'una època, que tu l'has viscuda, de molts anys, que les festes se fan d'una forma, no s'actuen d'una forma. Eren un poble gran. No, no me refereixo a això. Me refereixo a la Junta de Festes, que tenia un sistema de treball,
i d'aquest sistema de treball, precisament per ser gran ciutat o el que sigui, ha canviat. I ara n'hi ha unes lleis, ara sí que estem parlant d'unes lleis que se tenen que complir. Molt bé. Llavors el sistema ha canviat totalment, totalment. I jo que l'últim any, els dos últims anys vam viure aquella època, deia, això és una barbaritat, és que això no pot ser, així mos tornareu locos. La gent diu, volen acabar en les gallates? No. No era eix el tema, no era eix el tema. Probablement, quan no s'actuava bé, van ser els últims anys que tot el món va callar, tot el món callava, no diia res, i diu, no, si el sistema està, si el patronat està, el que passa és que sí que tinc que dir, Andrés, que quan entrevisté jo els presidents de les gallates, Pedro també ha vingut com a president, tu has vingut com a president, com a president de la Federació Gestora de Gallates, sí que és veritat que de la mateixa pregunta que jo feia, pues això, quan van ser el patronat de festes, no? Quan, com tots vos en recordareu, de tots els papers que es demanaven, de que si la famosa OCA i tot això, de les respostes que jo obtenia al principi, ara són molt diferents. La gent està acostumada i veu i se dona compte que és necessari, o sigui, que n'hi ha que complir la llei i que per això ho estan demanant. I això que és veritat que les gallates ja s'han acostumat i que fins ho agraeixen, no? Perquè estan dins de la llei. Està tot dins de la legalitat. Està tot dins de la legalitat i tot dins de la llei. Però això no ho discutis ningú. El que estem parlant és que tu no pots ficar unes lleis i una burocràcia que per fer festes, quan acabi la Magdalena, que per fer festes d'ací a un any, necessites un any i mig de burocràcia. No pot ser. No pot ser. Hauria de fer la mateixa burocràcia, però intentar de quina forma se pot agilitzar això per a crear menys problema. És que no és tan fàcil dir, ara, tot això n'hi ha que complir-lo. Vale, anem a complir-lo. Però és que resulta que... No me dones temps. No me dones temps de fer la Magdalena. És el problema, també, que n'hi ha... El que deia Andrés, no? Esta setmana ja tenen Consell Rector, ja, bueno, ja estan treballant, és que la Junta de Festes de Noelia ha tret la imposició de bandes i és que ja estan, bueno, és que ells i tota la gent de les gallates treballant, perquè el que diem, no? Encara no estem en el mes d'octubre i quan ens donem compte estarem cridant en Magdalena Víctor a la plaça Major, perquè això és un treball de tot un any i el despassa molt de pressa. El que no pot ser és que a falta de, com m'ha passat a mi i a molts presidents, falta d'una setmana de Magdalena, encara no saber si pots ficar la carpa, si no la pots ficar. Si tens que demanar un paper, que si a veure, que si el que... A veure, això té que estar molt clar mesos abans de les festes de la Magdalena. Me fa un poc de gràcia això, perquè tens tota la raó. Però des de fora se veu d'una forma i quan estàs dins se veu d'una altra. Jo ara no nombraré cap col·lectiu fester. Que vam vincular. Jo vos asseguro que en 3 mesos o 4 mesos se'ls donen les bases per a que actuen i de l'últim moment... I encara no ho han presentat. Jo estic en una part del Consell Rector en què tinc que repassar tot el que se'ls ha demanat fa 3 mesos i n'hi ha un tant per cent important que no ho ha fet bé. Això se'ls pot donar un poquet de marge i dir, escolta, si t'has equivocat. Però n'hi ha un altre tant per cent elevat que no ha presentat ni un paper. Té raó. I entonces, claro, ara tu li dius, ara jo tinc una missió de dir, no senyor, no les autoritzo. Però és que al moment tinc la metralladora davant de casa. Té tota la raó. Molt bé, és el que diem, el que ha dit Lledó, que ara les gallates se donen compte que, a més, estan passant coses, estan passant accidents, i ara ha hagut l'alcalde, no sé si va ser per no sé quin poble, que un acte de no sé què li va costar la presó perquè no li va fer cas a d'aquell pel tema de decibelis. Escolta, a mi me sap molt de mal que la gallata que jo estava portava una orquestra i li diuen, escolta tu, 90 decibelis, escolta, si vols que us comencem a cantar així, Paquito el Chocolatero, tu i jo, mos passarem els decibelis. Però és que la llei diu això. I si algú diu això, i si n'hi ha una denúncia i se presenta allí el senyor i diu, vostè té que baixar això o té que baixar perquè la llei ho diu, ho has de complir. Si no ho complixes, tornaran. I en molts casos quan te diran, és que no pot ser, és que no... Sí, bé, canviem la llei. Però mentre la llei digui que són 90, ara no sé si són 90.
sí, crec que sí, que encara continua, 90-93. 90 o 92, però ahí està. Cal dir que aquesta passada edició magdalenera, dit pel tècnic de l'Ajuntament, que porta tots aquests temes, no van haver denúncies per aquests temes. No van haver denúncies perquè va estar tot dins de la llei. Hi ha un avís i la gent correspon i fa cas, ahir s'ha vist, tampoc n'hi ha per què denunciar, com més millor ho fem tot i més agradable, doncs... Que lo que passa quan la gent se la salta, evidentment, tens que ja pegar un pas més, perquè si no, al final, pues, seria el cerebro, no, cada un. És que aniria la vell. Nosaltres que vivim més el tema de gaiates i tot això, se veu d'una forma diferent, Pedro. No, quan... Les gaiates sempre tenen raó, perquè ojo lo que treballen. Jo sé certet que ara, des d'ací, quan anem allà a un dia amb el matadero, no sé per què se diu l'escorxador. Bueno, és una paraula. Bé, el matadero, l'escorxador. Vale. Allí n'hi ha gent treballant. Sí, sí. I probablement el dissabte n'hi haurà gent treballant. I en el Palau també hi ha gent ja treballant per presentacions. Sí, però, sí, sí. Però allí estan treballant i fent monument. I probablement, bueno, ara és molt pront encara, però no tardarem molt, aquests inclús els diumenges hi haurà gaiates que organitzaran una paella allí, i allí per a què? Per a que la gent de la comissió vagi allí i, a més de que mengen la paella, treballen en fer monument. O sigui que és veritat que se mereixen un reconeixement gran. Jo sempre dic que un president d'una gaiata se mereix un monument. O si no, un monument, un quadre allí, perquè si no n'hi haurien molts monuments, no? Hi ha molts presidents. Jo, més que el president, la meva dona. Les dones també, les famílies. Les famílies també seu patit. Efectivament, és així, és un treball que se'ls ha de tindre, se'ls ha de donar tot el suport del món i tota l'ajuda que necessiten dins de... De lo que toque. Tenim que anar acabant, si voleu posar això. Anar acabant i no han tocat ni les colles ni han tocat res. No, claro, és que no s'ha fet. O sea, vosaltres, o sea, hem fet tot el programa dedicat a aquesta tertúlia que la gent me demana, i jo estic segura que tota la gent ha estat pendent, i se mos ha fet curt. A partir de la setmana que ve, que tindré com a protagonistes els representants de la gaiata número 5, Cordes Cordes, que són els encarregats de presentar aquest dissabte, després tindré mitja horeta de tertúlia. Entonces no sé com ho farem, perquè ja ha vist la gent que se mos quede curtet, que estem molt a gust parlant de festa i que n'hi ha molts temes que no hem tocat. I tenim molt que repartir per a tots. Tenim molt que repartir i a tota la gent, Isa, que m'haveu dit que quan me duràs a la tele a parlar de festes? Doncs pues ara, és el moment. Com han fet Will i Don Barberà, Pedro, Andrés i Laia. Moltíssimes gràcies. Esperen la mateixa resposta que he tingut aquesta setmana quan vos torni a cridar, que serà molt pront, que això serà totes les setmanes, anirem canviant, però no te preocupes, quan tu vulguis, així estarà. Heu superat la prova, jo crec que passaré la primera tertúlia, hem estat a gust, distrets, i hem tocat temes importants, però que una mínima part de tot el que hem de tocar en tota la temporada. Doncs això, moltes gràcies als quatre, a l'Idon que ja se n'ha anat, i li hem dit abans d'anar, i a tota la gent que esteu ahí, el divendres que ve tornem, així, de 7 a 8, a festa plena.